Bé, amb el vostre permís, a la memòria del Vicent, un poema d'ell, Els amants, que és el que m'heu demanat. No hi havia a València dos amants com nosaltres, però els nens ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorden mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara ens pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te ara un muscle i després el pessó d'un orell. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre braços i arraps. Què voleu que hi faci? Elemental, ja ho sé, ignorem moltes coses. Les estances de riba i les rimes de bec. Després te'n vaig en terra de qualsevol manera, comprenent que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat, tot això i allò. Que no estem en l'edat, tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs.